La feina que estem fent aquí, tant jo com la Yolanda, que som les coordinadores d'aquí del Camp Montnegre, és fem la recepció de vacunes per vacunar tant personal de treballadors de l'ICS com residències, i ens encarreguem de programar totes les residències que tenim durant la setmana de la nostra zona per anar a vacunar. A part, els equips d'atenció primària, els punts centralitzats on vacunen a professionals, venen a buscar-nos les vacunes que necessiten per aquell dia vacunar. Cada equip està format per dues infermeres, que portem un cotxe on en el maleter hi tenim un mini magatzem, on ho portem tot, portem un maletí de primers auxilis, portem una bombona d'oxigen, un carretó on poder carregar també una caixa que tenim de material, el contenidor d'agulles i la nevera. Les vacunes, un cop descongelades, que han estat en congeladors amb una temperatura molt baixa, quan ens arriben aquí tenim 5 dies que han d'estar i hem d'assegurar, i per això tenim uns termòmetres que portem a les neveres, i també tenim les neveres que regulem cada dia les temperatures, han d'estar entre 2 i 8 graus. L'administració de la vacuna, sempre ho diem, ha de ser lenta, pausada, és molt fràgil. Cada cop que reconstituïm una dosis hem de carregar suaument, no podem donar-li cops a la vacuna, sí? Llavors és una tècnica que no hem de córrer, no anem a apagar focs. Jo els dic a les infermeres, nosaltres no anem a apagar focs, ¿vale? És com si portéssim nitroglicerina. Vinga, fem punxades de carinyo. L'arribada de les primeres vacunes va ser un fet molt emocionant. Per mi va ser, bueno, tot el que ens havíem imaginat, la delicadesa amb què havíem de tractar-ho, el desconeixement, inclús de sentir-te com si fossis novella, com si acabessis de sortir d'infermeria, no? Tot i amb els anys que porto treballant, perquè era algo completament desconegut que havíem de mimar moltíssim, no? I que a més tenim moltes expectatives a nivell de salut per els resultats que puguem tenir. Vam començar a vacunar, jo particularment, el dia 4 a la unitat mòbil del Montnegre, i vaig anar amb molta il·lusió perquè penso que hem de fer història i l'estem fent. Entre nosaltres, les professionals que hi anàvem, no? Doncs la il·lusió de ser les primeres que aportàvem això, a les residències vam ser rebudes realment com si fóssim els Reis Mags. De fet, quan vacunàvem a qualsevol resident, aplaudien, no? I vitorejaven, ja estem vacunats, no? I era com, bueno, et donaven les gràcies, no? Gràcies per portar-nos, gràcies per la feina que esteu fent, no? El poder ajudar la població, sobretot a la comunitat de residències geriàtriques, que és la que més ha patit i que penso que hem d'estimar i mimar una mica a la nostra gent gran, que ho ha donat tot per nosaltres.